Precisament avui, Esquerra Republicana ha fet la presentació pública dels seus candidats a les Terres de l'Ebre. L'actual delegat del govern, Albert Salvador, ocuparà el número 2 de la llista i s'assegura així un escó al Parlament. En els anteriors comicis, els republicans van obtenir 5 escons a la demarcació de Tarragona. Precisament, el número 5 l'ocuparà la jesusenca, Maria Jesús Viña, que ha estat diputada també els últims 3 anys, la passada legislatura. El número 7 hi serà la fritxanca Norma Pujol. Els republicans han volgut fer balanç dels 3 anys de govern a la Generalitat i han destacat el consens que s'ha aconseguit en projectes estratègics per a les Terres de l'Ebre, com és el cas de l'ampliació de l'Hospital Verge de la Cinta de Tortosa, la protecció del Delta de l'Ebre, l'arribada dels fons nuclears o l'ampliació del polígon industrial Catalunya Sud. Hem generat consensos en agents socioeconòmics, en els diferents actors polítics de les Terres de l'Ebre per avançar en el nou Hospital Universitari de les Terres de l'Ebre, per implementar l'estratègia Delta, per el projecte de la reserva de la biosfera de les Terres de l'Ebre, per un model molt ambiciós per al polígon industrial Catalunya Sud i una estació de mercaderies que el connecte amb el corredor del Mediterrani i acabe convertint-se en un pol econòmic estratègic de país. També per al 2+1 de la C12, en els fons de transició nuclear, en el nou mapa de formació professional. Tots són projectes en menys de 3 anys que han generat consens absolut a nivell de territori i que ens fan avançar sense aturador.